acabem de comentar, doncs, aquesta última sèrie que l'estic veient ara, La llista final, està en català, per cert, a Amazon, a Prime Video. Per cert, si teniu Prime Video, podeu subscriure-vos al canal de Twitch, gratuïtament, i així guanyo una mica de dinerets. Però bueno, a banda d'això, La llista final, protagonitzat per Chris Pratt, que ja sabem que és el Lord del Senyor dels Anells, anava a dir. Dels Guardians de la Galàxia. I bueno, és una sèrie que de moment hem vist els 3 primers episodis. Això no està actualitzat perquè hem vist els 3 primers... Ara, hem vist els 3 primers episodis. Ja sabeu que jo faig com una primera valoració del que m'està semblant. Té de moment una temporada, 8 episodis d'una horeta. La veritat és que és bastant llargueta. Cada episodi és llarguet, perquè una hora és llarg de veure. I a més tampoc és molt ràpida, tampoc és que passin moltes coses. És una sèrie molt fosca, a més. Hem hagut de pujar la brillantor de la tele molt alt, perquè si no, no veiem res. Sobretot el primer episodi és com... En sèrio, és massa fosc. Potser és un dels grans problemes que li veig, que és massa fosca, l'han ambientat massa fosca. La podeu trobar en català, que això sempre s'agraeix. Jo l'estic veient en català i m'està agradant. Està bé la sèrie, és diferent a altres sèries que he vist de la mateixa temàtica. Podeu veure, és un comandant que té com estrès posttraumàtic o alguna cosa així, però no va d'això, perquè torna a casa i després comencen a passar coses estranyes, ¿vale? Passen coses dramàtiques i estranyes i el bo del Chris es posa a investigar què està passant, per destapar lo típic, per destapar la típica conspiració de gent molt rica i de gent que vol molts diners o el que sigui, no? He de dir que no m'està sorprenent moltíssim la sèrie. L'estem veient allò després de dinar, que ho poses i ho mires així tranquil·lament, i bueno, està bé. No, de moment no li he trobat el què. Potser més endavant li trobi alguna més, La gent me la va recomanar molt. Hi va haver gent que em va dir, hòstia, és molt bona, no sé què, l'has de veure i tal. Bueno, de moment hem vist 3 episodis, està bé, la sèrie s'aguanta i està bé. Però tampoc és una gran sèrie, almenys per mi de moment, Veurem més endavant si, no sé, si a partir del 4, del 5, que ja serà a mitja temporada, comencen a haver-hi coses que em facin enganxar. De moment no m'està enganxant molt, ja us ho dic, no m'està enganxant molt. Està bé per passar l'estona, és una horeta, és bastant fotut. Si fos mitja hora potser seria millor, em veuríem un d'episodi i ja està. Però bueno, però està bé. Si us mola el tipus de pel·lícules d'investigació, de buscar pistes, d'això, d'interrogatoris, on hi ha policia, hi ha criminals o hi ha doncs això, gent que es cola a algun lloc i que, no sé, la típica sèrie d'espionatge, doncs aquesta està bé. Jo veig tot el que puc... En sabeu alguna de ciència-ficció? Jo, mira, fins aquí la llista final, ja veurem, potser en parlo més endavant quan l'acabi de veure, per si us l'acabo recomanant 100%. Però jo, abans que veure la llista final, us diria que veieu en català, per exemple, em sembla que també està de Peripheral, que no l'he vist, però em crida molt més l'atenció, i sobretot que veieu Jack Ryan. Aquesta sí que l'he vist, he vist les 3 temporades, també està en català, i aquesta és brutal. Gràcies a tots els follows que heu estat fent aquests dies, que clar, com que faig un directe a la setmana, normalment sol ser, ja us dic, els dimecres a aquesta hora, 4:30 més o menys, clar, rebo uns quants follows durant la setmana i no els agraeixo. Així que moltes gràcies a tots per ser-hi, moltes gràcies per comentar i ens veiem al proper directe. Que acabeu de passar molt bon dia. Xau, adeu.